Totes les cadires plenes i amb distància de seguretat a l'Anònims de Granollers a la primera tertúlia que fan després d'estar 4 mesos sense poder-ne fer cap per culpa de la pandèmia. Aquest dimarts el periodista i historiador Carles Font ha vingut a parlar del llibre que va publicar ja fa 7 anys, La revolució de 1936 a Granollers. La xerrada estava programada pel mes de març, però la pandèmia ha fet que finalment s'hagi programat per aquest dimarts, coincidint amb la setmana de l'aniversari de la revolució del 36. És una tertúlia que em fa gràcia anar-hi, sobretot perquè Anònims, quan vaig presentar aquest llibre fa 7 anys, quan el vaig publicar, no el vaig poder presentar aquí. I bueno, em va dir ara fa poc de venir a presentar i de parlar sobre aquest tema de la revolució granollers de l'any 36, i bueno, li vaig dir que sí, que me'n recordaria una mica del que vaig escriure al llibre, i res, endavant. Sí, sí, no, molt content, clar. Nosaltres tampoc ens costaria entendre l'Anònim sense les xerrades i les tertúlies. Evidentment, som un restaurant, som una cerveseria, però una de les nostres raons de ser i de les nostres activitats que fem habitualment és aquesta, no? Fer presentacions de llibres, xerrades, i a més, bueno, no només nosaltres, entenem que la cultura és important i que s'ha de poder fer aquestes activitats. Està previst que durant els mesos de juliol i agost no es facin més tertúlies i xerrades. Tot i això, esperen reprendre la programació habitual el mes de setembre.